La comarca cap on ens dirigim avui pren el seu nom d'un territori natural sensiblement més petit. Precisament, aquest territori petit és el que anem a buscar, la Conca de Barberà. I entrem saltant al Coll de Cabra, al mateix punt pel qual l'autopista AP2 supera la serralada prelitoral per arribar a la depressió central, o el que és el mateix, una de les connexions naturals entre el Camp de Tarragona i la Conca de Barberà. El nom d'aquesta comarca natural prové del poble de Barberà de la Conca, que provoca un fàcil joc de paraules amb el nom oficial de la comarca. Aquesta població és coneguda per la bellesa del seu celler modernista dissenyat per César Martinell, una de les catedrals del vi que en el seu dia ens va ensenyar la Cori Calero en un dels seus vols. Aquesta petita conca envoltada de muntanyes i serres pertany geològicament a la depressió de l'Ebre, però actualment les seves aigües se les endú el Francolí directament cap al Mediterrani, des de que va excavar el Congost de la Riba. Abans d'arribar al Francolí, el riu d'Anguera és un dels que recullen les aigües d'aquesta conca. No es tracta d'un riu especialment llarg i cabalós, però serà el nostre pretext per descobrir la població de Pira i aterrar-hi a descobrir una tasca que, de manera anònima, molts voluntaris fan pels rius del nostre país. Què, preparant la feina? Sí. Ens tocarà calçar-nos adequadament si no volem acabar amb els peus ben xops. Em podries explicar en què consisteix el projecte Rius? Doncs mira, el projecte Rius neix a partir de l'Associació d'Hàbitats i llavors el que pretén és exercir una xarxa de control sobre els rius catalans a partir també d'una xarxa de voluntaris ambientals. Quina és la vostra missió? La nostra missió doncs, seria venir a fer uns mostrejos al riu 2 cops a l'any, com a mínim, i llavors a partir d'aquí venim al riu, fem unes mostres de cabal, també mesurem una mica el que serien nitrits, els nitrats, fent el que seria l'amplada d'aquest tram de riu. Si m'ajudes agafant el metro. Sí. Mira, aquí podem determinar que el riu fa una amplada de 1,62 m. Sí. Llavors, ara a continuació el que farem és, amb una canya mateix, agafarem diferents mesures en un mateix punt de la fondària que fa el riu. Així podem establir una mitjana i sabrem quina és